Hola, bona nit. Benvinguts a la Federació Catalana de Patinatge. Avui farem el sorteig del Campionat de Catalunya de Xous, el 19è, que celebrarem a Reus el dia 17 i 18 de febrer. Començarem pel grup Quartets. Com sabeu, serà el Bombo 3, hi ha els indicats en la pàgina web qui seran, el de Bombo 2 i el de Bombo 1. D'acord? Comencem pel Bombo 3. El primer, Osona. El segon grup que participarà, CPA Ripollet. El tercer, Club Patí Salrà. El quart i últim d'aquest bombo, CP al Masnou. Anem pel bombo número 2. Foment Cardoní. I l'últim del bombo 2, Club Patinatge Artístic Girona. Anem pel bombo número 1, i els que sortiran els últims. Guixolenc. El penúltim, Lliçà de Vall. I l'últim, d'Artusa. El 3. El 2. Ja va. Aquesta serà l'ordre de sortida dels quartets del dissabte, dia 17 de febrer. Serà el campionat Osona. Anem pels següents grups, que és els grups grans. I comencem pel bombo 3. El primer, Malgratenc. El segon grup que participarà, Fornells. I el tercer, Patinatge Artístic Figueres. Anem al bombo número 2. Club Patinatge Artístic Tona. Club Patinatge Artístic Girona. Anem pels quatre últims. Patinatge Artístic Masnou.
Club Patinatge Artístic Olot. Penúltim, Patinatge Artístic Lleida. I l'últim, Club Patinatge Reus. Començarem pel Malgratenc i acabarà la competició dels grups grans al Reus. Molta sort a tots. El 3. Continuem amb els sorteig dels grups juvenils del diumenge 18 de febrer. Comencem pel bombo número 3. I enceta la competició Tiana. El següent en participar, Club Patinatge Artístic Vilanova. Següent, Club Patinatge Osona. Club Patinatge Hostalric. I a l'últim, del bombo 3, Club Patinatge Artístic Olot. Continuem pel bombo número 2. I el primer, Salrà. Següent, Apa Folgueroles. I l'últim d'aquest bombo, Salou. I anem pels quatre últims, que és el bombo número 1. I veurem qui surt a l'últim. Bescanó. El següent, Patinatge Artístic Tordera. Reus. I tanca la competició dels juvenils Borges Blanques. Perfecte. Ja portem 3 a 4 i anirem ara pels sorteig dels grups petits que tancaran la competició del Campionat de Catalunya de Xous a Reus. Comencem per el bombo 3. Caldes d'Estrac.
Figueres. Voltregà. Ripoll. Vilanova. Santa Eugènia de Berga. Set deu. Andorra. Bisbalenc. Lliçà de Vall. I l'últim del grup 3, franciscans. Anem pel bombo número 2. Juneda. Casanenc. Tona. I anem pels últims, que a més tancaran el 19è Campionat de Catalunya de xous que es farà a Reus. Massanet. Matadepera. L'Aldea. I per últim, tancant ja definitivament el campionat, Torregrossa. Bueno, amb això queda tancat el sorteig i és el tret de sortida per aquest 19è Campionat de Catalunya de xous que farem a Reus, que esperem que gaudiu molt i que gaudiu també del que és el patinatge d'aquests grups fabulosos. Moltes gràcies i fins la propera.